Quina energia que tenen aquests pirates. M'acaben d'informar que el foc forestal que ahir va començar a Besalú ja està controlat. Els veïns han hagut d'allotjar-se al pavelló on en aquests moments hi tenim l'Alec, una zona frontera supersònica. Sí, Núria, ara mateix estava a punt de posar-me a buscar el punt. Mira, aquí els tenim. Bona tarda, escolteu, explicar les causes del foc? Això encara no ho sabem, s'està investigant. Com heu aconseguit apagar el foc? Hem enviat 4 dotacions de bombers per encendre el foc amb mano. Els nostres helicòpters que fan aigua del riu també ens han ajudat molt. Heu tingut por? No, hi estem acostumats, estem contents perquè hem aconseguit apagar el foc ràpidament. Us han ajudat? Sí, molts bombers de les comarques d'aquí a prop, com els veïns de la regió. Ostres, m'acaben d'informar que el foc ha tornat a començar. Hem de marxar! Moltes gràcies, bombers! De res! Aquí en teniu, teníem el passat. Aquí en teniu, teníem el passat de la meva situació per televisió. Vull que tothom sàpiga que soc l'únic cavaller que queda al món. Soc arquer, he viscut moltes aventures i a vegades he fet una espasa que va ser tirada per un meteorit. Ostres, cavaller, quin no poder parlar amb vostè. I vostè qui és? Soc un samurai i practico moltes armes. He vist aquest cavaller per televisió i vinc a ajudar-lo. Com que jo també soc l'únic samurai del món i tinc molta feina, em sembla que ens podríem ajudar. No sembla malament, però primer m'hauries d'ensenyar les teves arts marcials. Ja! Ara tocaré que ensenyo el que ets capaç de fer. Genial, cavaller. Treballarem junts i junts per ensenyar les tècniques que Això sí que no m'ho esperava. Jo, mas, t'he vingut allà i... Estem cansats. Tenim ganes de conèixer nous països.
Non bevono da solo. Non ne ho